Jo sóc el Joan Anton Català, sóc astrofísic, químic quàntic i em dedico a la divulgació científica. He vingut a parlar d'una conferència que es titula Hi ha algú allà fora, que de fet aquesta no només és una pregunta científica, jo diria que és una de les preguntes més importants que la humanitat té en aquest moment plantejada, que és si existeix la vida fora de la Terra, no només la vida simple, sinó també les civilitzacions. I com deia, és una pregunta que és molt inspiradora, però també és revolucionària. El dia que descobrim vida fora de la Terra, això serà el descobriment més important de la història de la humanitat, i tots estem aquí pendents, una mica nervis, jo personalment també ho estic, perquè podríem estar a pocs anys d'aquesta descoberta. Estem cercant vida bàsica a llocs com Mart, on en aquest moment hi tenim 2 robots explorant, i cercarem vida en alguna de les llunes de Júpiter. Estic parlant de vida simple, microorganismes, però en paral·lel, al mateix temps, estem escoltant, parant orelles a l'univers, intentant captar senyals que civilitzacions que hagin pogut viure en aquest cosmos hagin pogut enviar d'una manera voluntària o involuntària a l'espai i que algun dia nosaltres poguéssim rebre, i això seria la resposta ja definitiva, el premi gros, el saber que no hem estat sols en aquest univers. Bé, de fet, la tecnologia que tenim és absolutament incipient. Quan la mirem a l'engròs, veiem que hem progressat moltíssim. Evidentment, si no, no estaríem parlant que tenim robots a Mart o que anem cap a algunes de les llunes de Júpiter. Però en realitat, quan ho mires així una mica cap al futur, intentes projectar el futur, és molt incipient, estem començant. De fet, els primers estudis de com hem de cercar vida fora, per exemple, la vida intel·ligent, és de fa 60 anys només, i la tecnologia ara comença a ser una tecnologia en què potser en alguns anys podríem rebre algun senyal de fora. I pel que fa a la cerca de vida bàsica, enviar robots, fa poques dècades que estem explorant Mart i fa poques dècades que hem començat a enviar robots a Mart. Per tant, estem començant. I a més, hi ha una qüestió fonamental de base, que és que no sabem què és la vida. És a dir, quan parlem de la vida és una cosa meravellosa. Quan pensem en el que és la vida, aquí a la Terra, no tenim una única definició. No ens posem d'acord en definir la vida a la Terra. Clar, el desafiament, per tant, és tremendo. El desafiament que tenim és, sense entendre exactament què és la vida a la Terra, ara sortim fora, a l'espai, anem a mons desconeguts i allà volem cercar vida. És un desafiament molt gros. Tot i això, en una mica de sort, la tecnologia podria ser ja la justa, això perquè igual amb 10, 15 anys, potser, i amb molta sort, poguéssim contestar la pregunta. Pensem que des que la humanitat va inventar la ràdio i la televisió, s'estan escapant de manera no voluntària senyals de ràdio cap a l'espai, que si hi hagués alguna tecnologia avançada en un radi de 100 anys llum, perquè 100 anys és més o menys el que faria que hem inventat la ràdio, aproximadament, doncs ja sabria que en aquest planeta hi ha una civilització. Clar, aquest senyal que nosaltres estem emetent és com una bombolla que va envoltant la Terra i que cada cop es fa més i més grossa, es va allunyant a la velocitat de la llum, perquè així viatgen aquests senyals de ràdio. La ràdio al final és llum, només que els nostres ulls no la poden veure. Per tant, la resposta al que em preguntaves és sí, potser algú ja ens haurà descobert. De totes maneres, nosaltres, a més d'enviar senyals involuntàries, també n'estem enviant de voluntàries. Ens volem significar, i de tant en tant enviem senyals fora, volgudament, dient, ei, som aquí. Són senyals, algunes d'elles científiques, algunes d'elles inspiradores. Parlaré a la conferència d'algun exemple, fins i tot el Festival de Música Sonar, per celebrar el seu 25è aniversari, doncs es va enviar en un radiotelescopi cançons d'autors que havien composat expressament aquelles obres perquè els alienígenes algun dia les puguin escoltar. Estem fent cosetes com aquestes. No és pas que esperem una resposta, perquè pensem que aquests senyals, tot i que viatgen a la velocitat de la llum, trigaran, vés a saber tu, quant de temps a arribar a algú, si és que hi ha algú que les capti, més el temps de resposta, potser nosaltres ja no hi serem aquí, si mai ens arriba una resposta. D'alguna manera el que estem fent és ens estem enviant un missatge a nosaltres mateixos, estem enviant un missatge a la humanitat de reflexió, de dir, ostres, pensem que potser hi pot haver algú allà fora. Què significaria que no estiguéssim sols a l'univers? Quin paper, a on ens deixa a nosaltres això? En quin paper ens posa? D'alguna manera és una reflexió sobre la fortuna de la vida. Que afortunats som de tenir vida, que afortunats som d'habitar un raconet totalment minúscul i oblidat d'un cosmos que és
immens, no? Per tant, són una mica d'iniciatives per aixecar la consciència de la gent, més que esperem que algú ens pugui contestar mai. Hi ha dues qüestions interessants. Una és el sentit comú. Ens diu que en un cosmos que és gegantí, que és immens, ha d'existir la vida. Això ens ho diu el sentit comú, però la ciència no viu de sentit comú. Tampoc viu de desig, viu de proves i, malauradament, d'evidències encara no en tenim. Per això que estem ja una mica neguitosos, alguns de nosaltres, no? Perquè voldríem viure aquest dia, voldríem viure el dia en què realment es descobreixi vida fora i puguem ja assegurar. Imaginem-nos que seria descobrir vida a Mart, vida microscòpica a Mart. Seria com, hem anat al primer cop, al primer lloc, al costat de casa, Mart, i ja hem trobat vida, que no hi haurà allà fora. No? Això seria com obrir-nos a la porta, però encara no tenim aquesta evidència. I la segona reflexió que és interessant és el de la casualitat. No? Dius, quina casualitat que hi hagi vida en un raconet petit de l'univers, que és la Terra, no? I una diversitat. Això ho podem veure com una casualitat, i de fet s'han hagut de produir moltes casualitats perquè avui els humans, la vida en general i els humans estiguem aquí, però també es podria mirar d'una altra manera, de dir, és que si no s'haguessin produït aquestes casualitats no hi seríem. I per tant, és normal que ara nosaltres mirem l'univers, mirem la natura i diguem, que afortunats que som, que han passat tantes coses, quines casualitats s'han hagut de passar perquè nosaltres estiguem aquí, lògicament, perquè si no haguéssim passat no hi seríem i per tant no podríem contemplar res ni fascinar-nos per totes aquestes casualitats que han passat. Clar, quan pensem vida fora de la Terra, la primera cosa que ens ve al cap són homenets verds, no? Això és la primera cosa que ens ve al cap. Però si mirem la poca cosa que sabem de la vida a la Terra és l'únic lloc, de moment la nostra gràfica només té un punt, que és la Terra, no? Cosa que és fumuda des del punt de vista científic. Però quan mirem la vida a la Terra, veiem que durant 2.000 milions d'anys la vida van ser microorganismes, durant 2.000 milions d'anys. I la natura va haver de fer una invenció tremenda per provocar una revolució i fer que apareguessin els primers microorganismes que hi eren pluricel·lulars i a partir d'aquí el que nosaltres anomenem animals i plantes i a partir d'aquí el que nosaltres anomenem humans. No? Però tot això és com una piràmide, de manera que quan un pensa en l'univers és molt més probable que allà fora existeixi vida simple que el que nosaltres anomenem plantes o animals i, òbviament, que civilitzacions. Tot i això, com que l'univers és molt gros, doncs és possible que existeixin tota mena de vida i, a més, en tot nivell d'evolució. Si algú hagués visitat la Terra fa 3.000 milions d'anys, hagués descobert un planeta habitat per microorganismes. Res li hagués dit en aquell astrobiòleg vingut d'un altre lloc de l'univers que aquest planeta avui hi hauria uns éssers que s'autodenominen intel·ligents pensant si estan sols. Per tant, l'univers ha de ser molt, molt, molt divers. La ciència-ficció ha contribuït sobretot jo penso que inspirar-nos, aixecar la consciència, això que dèiem, no? A dir, i potser és veritat que no estiguem sols. I també ha fet mal, depenent de com ho veiem, no? Però la ciència-ficció moderna, cada pel·lícula de ciència-ficció té un assessor científic que la feina del qual o de la qual és encarregar-se'n que allò que es diu té un cert fonament científic al darrere. Evidentment, de vegades, no? El productor i el director els fan callar, els diu, no, doncs ara et calles perquè necessiten fer d'allò una cosa amb un màrqueting i amb una venda, no? Però actualment quasi totes les pel·lícules de ciència-ficció estan ben fetes des del punt de vista dels arguments que tenen. Sí, diríem, Interestelar és una pel·lícula magnífica per molts motius, però jo diria bàsicament és perquè l'ha escrit un Premi Nobel de Física, que és Kip Thorne, és l'autor del guió, el guió original va escriure ell mai pensava que això arribés a ser una pel·lícula, eren 6 folis que va escriure, això va arribar a les mans de Steven Spielberg. Steven Spielberg es va enamorar i va dir, jo això ho vull produir. Finalment no va ser, perquè els hi va caure el projecte, i Kip Thorne, el Premi Nobel de Física, va agafar els 6 folis, els va guardar en un calaix i va dir, fins aquí el meu somni. Fins que passats uns anys va conèixer de casualitat el germà del Nolan, el Jonathan Nolan, que ell és guionista. El Jonathan Nolan és guionista, va veure això i va dir, això li haig d'ensenyar al Chris, el seu germà, que se'n va enamorar i finalment d'aquí ve la pel·lícula. És una pel·lícula que va haver un pacte en el moment en què Nolan li va dir a Kip Thorne que la faria i el pacte és Kip Thorne li va dir al director Nolan amb la condició de que tot el que hi hagi en aquesta pel·lícula tingui una base científica que jo pugui assessorar. I Nolan li va dir, t'accepto la condició però te'n poso una altra i la condició que jo et poso és que et faré patir. Et faré patir perquè et desafiaré, et posaré reptes constants i així va ser. I durant tots els anys que va durar la preproducció i la producció de la pel·lícula, Kip Thorne comenta
que havia d'anar a dormir amb les idees que Nolan li llançava, no? Per intentar trobar una manera de que la física raonablement permetés això. Ja cap al final de la pel·lícula es desboca una mica la cosa. Ja la ciència ja està molt... que són els universos paral·lels, el fet de les dimensions extres, no? Això ja patina una mica, però tot i això hi ha argument científic, hi ha equacions científiques que permeten, en teoria, tot el que passa en aquesta pel·lícula. La ciència-ficció també, com que porta al límit, d'alguna manera els guionistes han de veure què fer, que sorprengui, i tenen aquests assessors científics al darrere, vull dir que estan molt ben assessorats, ens poden portar a reflexions interessants, com això, plantejar-nos que els éssers intel·ligents que hi pugui haver a l'univers potser no tenen per què tenir cos, potser no tenen ni per què tenir planeta, potser no tenen ni per què tenir lloc on estar. Si nosaltres ho projectem en el futur, no és descartable que en algun moment nosaltres, si la nostra civilització humana continua existint, puguem arribar a viure dins d'un xip, d'un ordinador, d'una Matrix, en un univers creat artificialment i durant milions d'anys la mar de feliços, programats dins d'un xip. És ciència-ficció, sí, però si un projecte futur i veu com han canviat les coses en 50 anys, mirem el món com era fa 200 anys, mirem com és ara, i projectem com serà d'aquí a 2.000 anys. És que no ens ho podem ni imaginar. Qui ens hagués dit fa 20 anys que aniríem pel carrer en un mòbil mirant pel·lícules d'alta definició o fent una videoconferència? Fa 20 anys no ens ho haguéssim cregut. Què passarà d'aquí a 500, d'aquí a 2.000 anys? No podem ser conscients. És una reflexió molt honesta. La podríem aplicar a tot allò que té a veure, per exemple, amb l'exploració espacial, no només amb la cerca de vida. Per què ens gastem tants diners allà fora quan tenim tants problemes en aquest món, en un món que és molt injust? La primera reflexió que jo faria, o cosa que diria, és que si estalviant aquests diners poguéssim solucionar la fam o la injustícia al món, crec que no hi hauria ningú que no ho faria. Hem de posar-ho en perspectiva. Quan mirem la inversió que la ciència està fent en això, és res. Però res és res. Pensem que una missió a Mart d'un robot d'aquests que cerca vida, el cost d'aquesta missió no és la ferralla que abandonarem allà, no és el robot. Afortunadament, la major part del cost són nòmines dels científics i dels enginyers que durant anys abans que el robot arribi, mentre el robot explora i anys després, continuaran treballant en aquell projecte. Doncs tot el cost aquest, tot el del projecte, equival potser a 14-15 avions de combat. Per tant, jo penso que la reflexió és honesta, és bo que ens la fem, però llavors l'hem de posar en perspectiva. I si algun cop serem capaços, si és que arribem a ser-ho, d'en sortir-nos, de fer d'aquest món un món més just per tots, serà a través de la cultura, del coneixement i de la ciència, no a partir de les inversions militars que constantment estem fent. I això és el que s'emporta una quantitat increïble de recursos. No guanyaríem res aturant l'exploració espacial i després també ens trairíem. Pensem que el nostre esperit, això està codificat amb el nostre ADN, no sabem exactament on, però està codificat, nosaltres som exploradors. Els humans vam sortir de les cavernes, volíem travessar oceans per veure què hi havia a l'altra banda, volíem pujar muntanyes per veure què hi havia a l'altra banda, volíem arribar a la Lluna, arribarem a Mart. Som exploradors nats i així és com ha avançat el coneixement i la ciència i la cultura en general. Ens trairíem si ara diguéssim no, doncs ara, sense poder solucionar res, perquè no podríem solucionar res en aquest recurs, ara resulta que no sortirem d'aquest planeta i no ens farem preguntes que són transcendentals. Pensem que el dia que descobrim vida civilitzada, alguna civilització, que potser ja no existirà allà fora, però que ens arribi un senyal que sí o sí ens digui que no hem estat sols en aquest univers, això és una revolució del pensament humà. Ens canvia la perspectiva. D'alguna manera, aquell missatge, quan ens arribi, serà un missatge d'esperança. Serà un missatge que algú haurà enviat potser en un moment superior de desenvolupament i, per tant, serà un missatge d'esperança, serà com un missatge de és possible per viure, és possible perdurar, és possible fer bé les coses, perquè hi ha civilitzacions a fora que han perdurat més que nosaltres, per tant, potser que ens seiem en una taula i pensem. Vull dir, hi ha molt en joc. El plantejament de si hi ha versió 2 de la Terra, personalment penso que és erroni, absolutament. No hi ha versió 2 de la Terra, mai hi haurà versió 2 de la Terra. Nosaltres som com som, i quan dic som vol dir que pensem, estimem, ens emocionem com ho fem, perquè hem estat cuinats en aquest planeta a foc lent durant més de 3.800 milions d'anys. Ens hem fet a la gravetat, a les condicions d'aquest planeta.
Hi ha gent que pensa en un bot salvavides, hi ha gent que diu potser algun dia construirem ciutats a Mart, i estic segur que ho farem, òbviament protegides perquè allà no hi ha una atmosfera, estic segur que ho farem. No? I en altres llocs, si la humanitat perdura, també. Però això no vol dir que haguem de baixar la guàrdia i haguem d'abandonar la lluita contra l'emergència climàtica, per exemple. Seria absurd. Tenim casa nostra és aquesta, i això hauria de ser en paral·lel de que algun dia la humanitat pugui anar a habitar altres llocs, però mai abandonar la Terra. I després algun missatge que crec que és important. A la natura, en aquest planeta, li importa un pepino el que els humans fem o deixem de fer. Quan a vegades diem hem de salvar el planeta, ens equivoquem. La natura es deu estar partint de riure cada cop que ho escolta, deu dir, que s'han cregut, que pretensiosos. Ells, nosaltres hem de salvar què? La natura i el planeta se salven sols. Se salven sols. El planeta continuarà després que nosaltres no hi estiguem. No? El que hem de salvar no és això, el que hem de salvar és les condicions que nosaltres hem heredat i que gaudim perquè els nostres fills i els nostres nets les puguin gaudir. I és una enorme responsabilitat aquesta que tenim, els que avui habitem, i a més, els que habitem un lloc tan perfecte, tan, diríem, afavorit com Catalunya, amb l'entorn de tot, tot i que ens queixem molts cops, però som uns afavorits, absolutament. Tenim una enorme responsabilitat, que és preservar aquestes condicions perquè els que venen després les puguin gaudir. El meu desig, i això ho he comentat amb els mitjans de comunicació en els que col·laboro, seria poder explicar al públic el dia que ens arribi un senyal que ens digui això, que no hem estat sols en aquest univers. Pensem que aquest senyal podria estar viatjant en aquest moment cap a la Terra, a la velocitat de la llum, que així és com es mouen aquests senyals, i arribar demà, arribar d'aquí a 10 anys, arribar d'aquí a 15 anys. A mi m'encantaria viure aquest dia, entenent que potser aquest dia serà un desastre, per altra banda, ens barallarem a nivell religiós, a nivell polític, però a mi m'encantaria viure-lo i explicar-lo. I allà començaré un altre capítol apassionant.